l'Àlex Martínez com a músic, actualment la tasca més important a la que dedico més hores és el tema de les bandes sonores, des de diferents àmbits, tant sigui composant ocasionalment com arranjant i orquestrant la majoria de les vegades, que és a lo que em dedico més. I a part, bueno, tocar, jo sóc pianista, sóc un pianista de jazz, un pianista de jazz mediocre, però un pianista de jazz. És el que més m'agrada i intento tocar sempre que puc, perquè és una cosa que m'agrada molt. I a més em desconnecta una mica de la rutina diària, que a vegades es converteix en aquesta feina i que et passes moltes hores davant de l'ordinador i tancat, sol, i això és, bueno, és la música és, en directe és això, està viva i és una altra, la vius d'una altra manera. Em va becar per anar a estudiar a Boston, al Berklee College of Music, però com a pianista de jazz, quan era més jove, tenia 24 anys. Vaig descobrir que hi havia una part molt interessant de la música que en principi a mi no m'interessava tant, doncs que era la composició, els arranjaments, l'orquestració, i em vaig començar a interessar fins que vaig decidir fer el canvi. Llavors em vaig llicenciar en composició i bandes sonores allà. Treballo molt per altres compositors. Ara, en part, és aquesta empresa que tinc, que és una mica pionera aquí a Espanya, que em dedico a oferir serveis a altres compositors en tots els aspectes derivats de les bandes sonores, que són doncs, arranjaments, orquestració, preparació de la música, copisteria musical, assistència a la gravació, mescles, etc. etc. This is my most valuable treasure. Tadeo va ser un encàrrec que li va fer el Zacarías Martínez de la Riba. Ell va decidir que volia que jo l'ajudés a composar, perquè ell sabia que era una pel·li, que seria una pel·li important, i veia que no tenia el temps suficient per fer-ho com ell volia. Els temes principals són tots seus, jo no he fet cap tema principal. El que sí que he fet és, a partir dels seus temes, composat pràcticament la meitat de la pel·lícula. Nosaltres fem la part de música d'acció, diguéssim, no? De dramàtica, que va amb la imatge sempre. Concretament, per exemple, he fet els títols d'inici, després he fet tota la part final de la pel·lícula, el desenllaç final. No és jazz i prou, hi ha una orquestra simfònica, la de Bratislava, i una banda de jazz. Hi ha un solo de clarinet que fa el Gabriel Amargan, que és un músic d'aquí de la comarca, el Miquel Àngel Cordero, el contrabaix, i l'Esteve Pi, en bateria. La resta són músics de l'orquestra de Bratislava. Normalment, a les bandes sonores d'orquestra gran anem a gravar fora. I surt més a compte anar 2 dies a Bratislava que no gravar a Lleida. Relació preu-qualitat. La música de cinema és sincrònica, va sempre amb unes imatges i es composa sempre després del muntatge final. Ara, que ningú es pensi que aquí gravem una cançó i després s'inspiren i... No, no. És al revés, la versió final de la música d'una pel·li es fa després del muntatge. Fins que trobem la versió definitiva. Keep it safe. Ara estic en un projecte que es diu Gran Piano, una pel·li que s'està rodant a Terrassa, precisament, que és de la productora del Rodrigo Cortés. El compositor és el Víctor Reyes, un tio de Madrid, amb el que vaig fer també Red Lights l'any passat, amb el Robert De Niro i la Sigourney Weaver, que vam anar a gravar a Londres. I amb ell l'ajudo amb la part d'orquestació i de copisteria, logística i direcció de gravació quan anem allà i això. El que passa és que aquesta amb la dificultat de que la pel·li va d'un pianista, aleshores han composat un concert per piano i orquestra a propòsit per la pel·li, i com que hi ha una orquestra de debò tocant, hem tingut que escriure la música abans del rodatge, cosa que és una mica estrany, però perquè la pel·li va d'un pianista. Aleshores, hem preparat tot un concert per piano orquestra, escrit, de manera que l'orquestra, quan fa playback, perquè fan playback, toquen el que després nosaltres gravarem a Londres, quan estigui el muntatge acabat.
Vale? O sigui, fan playback, però amb un sistema molt complex de claquetes, de referències de temps, perquè després ho puguem substituir per la versió final.